Seria preferible que fos un fet voluntari per part dels exhibidors que s'emetés en català, però el fet de que ja sabem que això no funcionaria, almenys que hi hagi la possibilitat de que la gent que vol veure cinema en català pugui veure'l. Home, a mi la llei em sembla bé perquè bueno, les cultures petites o que comercialment el mercat tendeix cap a no protegir-les, em sembla bé que hi hagi mecanismes de protecció. Aquesta és l'opinió majoritària dels espectadors de l'Esbarjo Verdi, que està a favor de la llei del cinema català. Tot i així, són molts els que aposten pel cinema en versió original. Un punt de vista que s'adiu a la filosofia d'aquest cinema. Jo soc partidari de que les pel·lícules s'han de fer en versió original. O sigui, això del cinema en català o cinema en castellà, o sigui, ens hem acostumat a veure pel·lícules doblades i s'han de veure totes en versió original. De fet, jo crec que més aviat haurien d'estar totes subtitulades, en tot cas el català o el castellà, però en versió original. Des de la Regidoria de Cultura es va decidir obrir els Verdi com a senyal de protesta. Una reivindicació que pretenia anar contracorrent de l'opció de moltes sales que van optar per no oferir sessió aquell dia. Vam pensar que era un moment, doncs, de, per un costat, donar suport doncs, a la llei del cinema de Catalunya i també, per contra, doncs, fer una contraobertura de cinema per la vaga que volien fer algunes sales del país. No? Independentment de la polèmica, l'Esbarjo Verdi segueix omplint les tres sessions setmanals. És per això que des de la Regidoria de Cultura s'està estudiant la possibilitat d'ampliar la seva oferta.